Què està passant? Què caram està passant? El tantam que ens arriba és preocupant. Vivim un moment extraordinari. Mai a la història l'independentisme havia tingut uns resultats tan rotunds i tan continuats en el temps. La ciutadania està aguantant situacions increïbles, està aguantant una repressió massiva, el desprestigi permanent de tot el moviment i dels seus lideratges, l'empresonament dels líders o l'exili, i malgrat tot, cada contesa electoral, l'independentisme, la ciutadania ha dit sí. És més, en aquestes eleccions ha donat el resultat més extraordinari. Majoria absoluta en el Parlament de Catalunya, majoria absoluta en el nombre de votants, més del 50%. De manera que el mandat dels ciutadans, des de fa molt de temps, des d'abans del 2017, és molt clara. Creiem en vostès, els hi donem la gestió de la nostra voluntat de ser lliures, facin el que han de fer. I tanmateix, atenció, el tantam que ens arriba és de dificultats tan extraordinàries per posar-se d'acord que a hores d'ara podríem dir que perilla seriosament la possibilitat d'un govern independentista. Encara ens trobarem el Salvador Illa presentant la candidatura i dient m'han d'investir, que encara que no li surtin els números, sembla que és l'únic que ho té clar. Perquè, escolti'm, com és possible que a hores d'ara totes les notícies que ens arriben siguin inquietants? És evident que és la quadratura del cercle. La CUP, Junts, Esquerra, tot és complicat. Són opcions diverses en molts aspectes. Són confrontades electoralment i els partits tenen les seves dinàmiques. I entre Esquerra i Junts hi ha ferides molt, molt severes pels canvis d'estratègia dels darrers temps. D'acord, tot és veritat, però facin govern. Perquè al capdavall la política és l'art del malabarisme, és l'art de la quadratura del cercle. Si no fan govern, si finalment en el moment històric en el qual tenen un mandat de més del 50% de voluntat independentista i la majoria parlamentària, si no passa això, com ho explicaran els ciutadans? Perquè els ciutadans estan resistint. Una i altra vegada diuen sí, us avalem, però també poden estar molt cansats i decebuts. Intentem que no ho estiguin més, perquè no pot ser que l'independentisme sigui tan capaç de resistir, que sigui tan capaç de posar la pancarta i estigui tan mancat de capacitat de gestionar l'èxit. Sembla que ens agrada viure en la derrota. El que es tracta tanmateix és fer efectiu l'èxit. Esperem-ho. Esperem que no sigui la darrera errada de masses errades en temps en què teòricament ho hauríem de fer molt bé.